En aquesta nova candidatura d'Units pel Bàsquet Català, encapçalada per Ferran Aril i Pere Franci Torra, en el comitè de promoció, un dels projectes més potents i més ambiciosos que tenim és la consolidació del 3x3 com a modalitat específica de bàsquet en paral·lel al 5x5. Tenim un any que era olímpic el 3x3 a Japó, serà olímpic també 3x3 a París i la federació acompanyarà a tots els clubs i a tots els equips de 3x3 que desitgin tenir aquesta nova modalitat com a nova activitat amb pes específic a cadascun dels clubs catalans. La Federació Catalana hi posarem tots els recursos humans, econòmics, totes les coordinacions amb les entitats, municipis, diputació, que faci falta perquè siguin els circuits que vam iniciar ara fa 4 anys i que continuaran aquests pròxims 4 anys, tinguin el recorregut que cada un dels municipis i cada un dels clubs així ho mereixin i així ho desitgin. De manera que és una de les apostes de més calat que en la junta directiva que encapçala Ferran Aril i Pere Franci Torra tenim com a objectiu en el Departament de Promoció.